Cada munt era un rei. Van passar 3 dies i 3 nits. Sí, d'aquella cosa. Per a ell, segurament que va ser una anècdota d'hivern. Per a mi va haver un abans i un després d'ell. Perquè després d'aquells dies jo em vaig quedar a casa. Ell se'n va anar i jo pensava que tornaria prompte, que me moria, que reconeixeria que tonta que no ho era. El temps va passar. I va néixer el meu fill, Ferran. Però clar, imagineu-vos, Madrid, en Algesires, tot el món sabent qui era el pare del meu xic. Però ningú el deia, tot el món. I les portes es tancaven, i la gent el mirava, i quan em veien passar en el meu xiquet deia: «Mirar-lo! Allà va la pecadora, amb els petits reiet, en els cabells roig i daurat. Què menja el reiet? Pa i cebes?» I jo, sent com era la mare d'un rei, no podia plorar, ni tampoc podia parlar, perquè les llàgrimes no donaven de menjar al meu fill. Va passar el temps. 7 anys! 7 anys! I el rei va tornar. Jo ja era una nena, ja no era aquella xiqueta, i tenia un fill. No van tindre por. Em vaig presentar davant d'ell, en el meu xic, posant-se-lo a ell. Majestat, quant de temps ha passat, majestat? No vos recordeu de mi, majestat? Vam estar 3 dies visquent una passió d'amor. Vam estar 3 dies en les que em vau calmar amb paraules d'amor. 3 dies i 3 nits, suficients per a donar-vos un brot de la vostra sang. Així teniu el vostre fill. Fill vostre és. Fill meu? Què li us dona? Clar que sí. Em va dir que fins a aquest moment no sabia res. Com va saber? Vaig anar diverses voltes a València, al seu palau. Vaig demanar veure-lo, però el seu procurador general es va negar en rotund. Mireu-lo! Mireu-lo! Va, moltes dones venen en xiquets que vesten tu a saber de qui són. De qui són? Acaso no veieu que té els vostres mateixos cabells fins i daurats? Acaso no podeu veure que té els vostres mateixos ulls? Que té els vostres gestos? El xiquet va mirar a son pare i el rei el va mirar. Era igualet que ell. De fet, jo l'havia posat Ferran, perquè feia no res 3 anys que se l'havia mort un fill de violant, anomenat Ferran. I no va poder negar. Va reconèixer, sense ADN, que era seu. Era igualet que ell. A mi em va dir que no patiria de res, que em donaria una doto per a que visquera en honorable estat la resta de la meva vida. I al meu xic Ferran li va donar estudis. Primer a Montpellier, on estava a la universitat, i després a París, a la Sorbona. I quan va acabar els seus estudis eclesiàstics, va ser l'abat del monestir de Monte Aragó, i les seues rentes li van donar per a vivir com un príncep. Això sí, els fills de la Violanta van heredar regnes, el meu sotana.
Però tots dos tenien la mateixa sang, deia. I jo ja no vaig tornar a ser la mateixa. Ells se'n van anar, però tot el món va callar. De fet, me vaig casar. Tan bona persona que no va estar. Ja s'ha mort. Ara, a viure la vida que vostè vol. Que te la donaré, no? Sempre arreglejant. Bé, doncs, ell se'n va tornar a anar, jo me vaig quedar. Els homes se'n van a seguir conquerint. Les dones ens quedem i regalem. Quan el vaig tornar a veure, ja no em va mirar a mi. Ja portava el braç mal. Qui? Ja era major, però encara tenia molta fogositat. A veure aquí m'ha agafat.